nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula l'il·lustre senyora Anna Soler. Moltes gràcies, presidenta, consellera, diputats, diputades. Deia la senyora Vilalta durant la interpel·lació que va donar lloc en aquesta moció que substanciem. Creiem que l'educació en el lleure se n'ha parlat poc en el ple i que massa vegades és un tema que releguem a una posició no prioritària dins de les polítiques públiques, malgrat que hi ha un gran consens que diu que és imprescindible. Jo, senyora Vilalta, no hi estaria d'acord amb vostè. No perquè en parlem més en el ple, es farà més. L'educació en el lleure és pel govern i per aquest grup un tema prioritari, com també ho és el que fa a la infància i a l'adolescència especialment. Se li ha donat i se li dona la màxima importància i bona prova d'això la tenim en l'àmplia normativa que la protegeix jurídicament. Què s'ha d'actualitzar, com referia precisament algun extrem de la moció? Probablement algun dels punts, però ens serveix ara per ara. Encara que podem afirmar, lògicament, que és millorable. I bona prova d'això també són les accions del propi govern. La darrera, la pròpia Constitució del Consell Nacional d'Infants i Adolescents a Catalunya. Malgrat la situació, malgrat les dificultats que patim i que hem patit, des del punt de vista econòmic, l'esforç que s'ha fet és molt important comparativament. Perquè s'és molt conscient que els infants i els adolescents són els protagonistes, els centres de l'acció educativa del nostre model, que té, per altra banda, una vocació totalment emancipadora. I per això es creu en la necessitat de les polítiques d'accés que fomentin la igualtat d'oportunitats. I parlant de model, crec just destacar que Catalunya ha estat capdavantera en l'educació en el lleure, amb un model propi que s'ha anat forjant i que ha estat millorant-se de manera permanent. I aquí sí que coincidiria amb vostè, senyora Vilalta, que com a model l'educació en el lleure és entesa com una escola de ciutadania activa que fomenta l'educació integral dels infants perquè esdevinguin crítics, perquè esdevinguin actius i amb els que assegurem la transformació de la societat i podem garantir la cohesió social, l'educació per la pau, l'educació pel desenvolupament i la ciutadania global, l'educació per la interculturalitat, l'educació per la participació i la democràcia i l'educació per la inclusió i la igualtat d'oportunitats que assenyalaria com a més destacables. Tot plegat, una vegada més, ha estat gràcies a les complicitats de l'administració de la Generalitat, de l'administració local i els grans sectors que han fet possible les activitats de l'educació en el lleure també durant tot l'any. Les grans federacions que representen l'associacionisme educatiu català i les empreses d'educació en el lleure, un sector empresarial dinàmic que ofereix propostes educatives de qualitat i també en la participació en totes les iniciatives que a casa nostra s'han empès des de la creença que els infants i els adolescents són el centre d'atenció. I recordo aquí precisament el pacte per la infància que va ser aprovat amb un gran consens l'any passat. Del que he dit fins ara, crec que és perfectament deduïble que el reconeixement a les entitats és de manera implícita i explícita. Entitats que entenem claus i amb els que s'ha fet i s'ha de continuar fent un treball conjunt i en xarxa amb els diferents agents implicats, els d'educació formal i els d'educació en el lleure. I en aquest punt sí que vull referir explícitament al reconeixement que amb anterioritat ja va fer aquest Parlament a aquestes entitats. Parlava de gens que hi ha referit l'educació formal i en aquest sentit crec que és important destacar l'escola com a espai de participació i democràcia quotidiana i especialment l'etapa d'ensenyament obligatori i és en aquest espai en què la persona adquireix i desenvolupa coneixements bàsics. Bé, més enllà de com es desprèn del text de la moció, volia referir respecte a l'autorització dels espais que des del govern no es té la potestat d'accés i l'obertura d'equipaments, ja que són de titularitat municipal. Podem demanar i reclamar la seva
utilització, però no el govern en té la titularitat. Finalment, dir que subscrivim de manera àmplia el text de la moció, segur que va plenament en la línia del que s'està fent i de les esmenes presentades, en qualsevol cas significa que pretenem millorar i situar adequadament la realitat del moment i pretensions del futur. Moltes gràcies.